Bon dia, jo sóc Néstor I jo sóc Marc. i anem a explicar-vos el procés de cristal·lització que hem seguit. Així tenim el calefactor que hem gastat per a calfar les dissolucions. Així els metgeros d'alcohol i així l'alcohol de cremar que hem gastat amb ells. Així tenim un cristal·litzador, una proveta i així un got de precipitat que hem gastat per a fer els cristalls i tirar l'aigua destil·lada dins. I estos són un colorant alimentari blau i el blau de metilè que hem gastat per a donar-li color als cristalls. I així el meu company va explicar un poquet dels cristal·litzadors que hem gastat. Nosaltres utilitzàvem els cristal·litzadors que ens donaven al museu, però com notàvem que se'ns quedaven un poc curts, també utilitzarem uns altres. I també utilitzarem unes neveres que fèrem amb corxo i forrades de paper d'alumini, les quals per a que la calor se n'anara el menys possible, com indiquem en el nostre quadern de treball. Ara anem a mostrar-vos el cristall que anem a presentar com a millor cristall per al concurs. En aquest cristall nosaltres buscàvem la major grandària possible, per lo qual hem gastat aquest cristall com a llavor sempre.